Per un parell o tres de setmanes estava llegint un llibre, el títol del qual fa referència a un vers de l'obra Macbeth de Shakespeare. Vaig decidir que la meva propera lectura seria Macbeth. Quan vaig haver acabat aquest llibre i vaig agafar Shakespeare per llegir Macbeth, vaig veure que en aquest llibre no està inclòs. Però vaig recordar que havia començat el Rei Lear i l'havia deixat a mitges, vés a saber per què. Ara que me l'he acabat, encara entenc menys per què l'havia deixat a mitges, perquè la veritat és que un pic el vaig haver començat de nou, no el vaig poder deixar i em va agradar moltíssim. Un rei que tenia tres filles. No hi ha començament de conte més típic que aquest. Però avui no parlem d'un conte, sinó que parlem d'una de les tragèdies més grans que va escriure Shakespeare. La va escriure entre els anys 1603 i 1606 i està basada en la llegenda del rei Lear, que va ser un rei britó de més o menys l'època de la fundació de Roma, que això vindria a ser el segle VIII abans de Crist. L'inici de la història ens situa un rei Lear que ja se sent gran per governar un gran regne que té i que decideix que una bona manera de viure més tranquil la part de vida que li queda, perquè ell ja és gran, està fet als 80 anys, doncs és repartir el seu regne entre les seves tres filles, la Goneril, la Regan, totes dues casades amb nobles, una amb el duc de Gloucester i l'altra amb el duc d'Albany, i la Cordelia, que tot i ser la més petita i està encara soltera, doncs ja té un parell de pretendents. En aquest pack de la repartició del regne també hi va que el rei es desplaçarà a casa de cadascuna de les filles i viurà amb elles durant un mes. Per repartir el seu regne entre les tres filles, el rei pregunta a cada una de les seves filles com l'estimen. La Goneril i la Regan es desfan en descripcions exagerades sobre com de gran i de profund és l'amor que senten pel seu pare i per tant reben parts més grans del regne. Però en canvi la Cordelia afirma que ella s'estima el seu pare tal com correspon a una filla com cal. El seu pare, sentint-se ofès per aquest amor tan lleuger, segons ell, la deshereta. No només no li dona la part més petita del regne, sinó que la deshereta totalment. Veient a la Cordelia sense regne i sense dot, dels dos pretendents que ella té, un fuig. I la Cordelia acaba marxant a França o per casar-se amb el rei de França, que com a pla B de matrimoni tampoc és que em sembli que va fer un mal casó. No us explicaré la història sencera perquè la veritat és que crec que val molt la pena deixar-se portar per aquest dramón i anar veient doncs, on acaba cada personatge. Però el punt de partida sí que ve a ser doncs, aquesta repartició del poder, no només del regne sinó també del poder, no? Perquè el rei Lear el que fa al final quan els està donant part d'aquest regne a les seves filles és també donar part del poder de regnar en aquesta part del regne. Doncs com us deia, aquest és el punt de partida del drama i de la tragèdia absoluta que és el rei Lear, on hi ha de tot. Hi ha intrigues, hi ha traïcions, assassinats, enverinaments, ulls trets, batalles, de tot. Passions, hi ha una mica de tot. La trama principal, però sí que tenim en la trama principal el rei Lear amb les seves tres filles i després tenim una trama paral·lela que també es composa d'un pare que dubta de l'amor dels seus fills, del seu fill, el comte Gloucester i el seu fill Edgar, que al final tenen un tema comú que és el no saber diferenciar l'amor filial de debò de l'amor aparent. Tal com l'he llegit jo, aquí es tracten un munt de temes. L'amor filial potser és el principal, però també la bogeria, la lleialtat, la set de poder, que aquí té molta importància, un pic està repartit al regne, que aquesta set de poder es veu molt clarament en la figura de les dues filles, la gran i la mitjana, la Goneril i la Regan, que són les que un pic veuen que tenen l'opció d'aconseguir més poder, doncs van a per totes i no els importa trepitjar qui calgui per aconseguir-lo. I de fet, crec que és una tragèdia perquè de cap de les maneres i en cap dels personatges triomfa la justícia. Al final, la major part dels personatges bons no tenen un final feliç i també crec que és molt important aquesta figura que apareix del retrat dels fills més savis que els pares, l'actitud que fa tornar els pares a agafar el bon camí i entendre ben bé què està passant. Jo crec que la lectura d'aquesta tragèdia és indeixable, és a dir,
un cop comences és molt difícil que la puguis deixar perquè estàs totalment submergit en aquesta trama, en aquesta conxorxa brutal de traïcions i estratègies i el pensar què puc fer per aconseguir encara més del que tinc, i no només parlem de terra, sinó també parlem de lleialtats i d'amor. M'ha tornat a sorprendre, com ja em va passar amb Hamlet, com d'assequible se m'ha fet la lectura de Shakespeare. No sé per què, suposo que per culpa dels prejudicis, he endarrerit molt la lectura de Shakespeare pensant que no hi arribaria, no? Que seria una lectura que exigiria massa i que potser doncs jo no hi arribaria i que no la disfrutaria suficient. I segurament és cert que no entenc el 100% de tot el que passa. Crec que en gran part a mi em facilita molt la comprensió el fet que les traduccions que hi ha incloses en aquest volum de Joan Sallent són molt bones, molt properes i molt planeres. Aleshores, sí que és cert que en aquest aspecte doncs, és més mèrit de la persona doncs, que ha trobat les paraules adequades per traduir aquest anglès que segurament doncs, és molt complicat a un català que és 100% assequible. Però sí que és veritat que hi ha tantes coses que sí que t'arriben que crec que he trigat massa. Al final, Shakespeare parla de temes universals i els temes universals ho són perquè és igual quan els llegeixis, perquè sempre estan en vigor. Les relacions entre pares i fills poden haver canviat, però en essència hi ha coses que no canvien i que segueixen sent iguals. I si aquestes coses, a més, tenen a veure amb sentiments, encara es nota menys la diferència temporal entre quan ho va escriure Shakespeare al segle XVII i avui. M'ho he passat molt bé llegint el Rei Lear. Trobo que és un tros d'obra i m'he quedat amb moltes ganes de veure'l al teatre. De fet, per preparar aquesta ressenya, vaig estar veient un col·loqui postfunció de quan es representa estava el Rei Lear amb la Núria Espert en el paper de Rei Lear. I em va saber molt de greu haver-me perdut aquesta adaptació. Així que tinc molt present que així que em sorgeixi l'ocasió de veure el Rei Lear dalt de l'escenari, doncs intentaré anar-la a veure. Això és tot el que us volia explicar del Rei Lear. Tan bon punt vaig estar per la meitat de la lectura, vaig tenir molt clar que faria ressenya individual d'aquesta, perquè m'estava agradant tant i m'estava causant les mateixes sensacions que vaig tenir llegint Hamlet. Així que no descarto que no sigui la darrera ressenya que faci individual d'una obra de Shakespeare, perquè pel que es veu, doncs, Shakespeare, malgrat tot el que jo he pensat durant molts anys, sí que és per mi. Ens veiem aviat. Adeu!